Cada 23 d'abril és un dia esperat i singular. Anem amunt i avall pels carrers, busquem i remenem entre parades, preguntem i ens deixem recomanar per les llibreteres i també trobem i descobrim nous llibres. I tornarem a casa ben carregades. Aquest any, però, haurem de fer tot això des d'un confinament obligat. Per això us presentem les noves publicacions de Descontrol Editorial per, des de la distància, fer-vos arribar textos i reflexions que siguin la palanca per canviar aquest món i fer-ne un en què càpiguen molts. Amanecer de Resistència relata el procés revolucionari de l'autonomia democràtica a la província kurda de Bakur, a Turquia, de Tatort Kurdistan. Lluites o protestes. És un llibre per passar de la teoria a l'acció, per reflexionar sobre com donar vida als nostres ideals revolucionaris, de la mà de Rolando D'Alessandro. Al llibre de relats d'un educador social trobareu les reflexions de l'autor fruit de la seva experiència dins dels centres i de l'acompanyament de les usuàries, de Ferran Castellarnau. La fàbrica. De qui són les fàbriques? Dels amos o dels obrers que hi deixen la pell? Una novel·la sobre Can Batlló, de Jordi Soler. En un mar de silencio y olvido, la lluita de les dones llibertàries de Gran Canària a inicis del segle XX, de Yanira Hermida. Feines absurdes. Un llibre sobre per què el capitalisme contemporani genera tasques i llocs de treball innecessaris, de David Graeber. Indio sin rei per apropar-se a la realitat de Chiapas i dels zapatistes, que al llarg de 25 anys han perdut la costum d'obeir a qui no sabia escoltar, d'Orsetta Bellani. Defendiendo la autodefensa és un mètode de denúncia de les agressions dins dels moviments socials i també una estratègia d'atac, de Mireia Redondo. Una tierra con gente agrupa diferents veus i testimonis del territori de Palestina, assetjat i ocupat per l'estat d'Israel, de Sofia Camaño i Sonia Bajona. Amina és un conte sobre refugiades, una crua realitat de milers de persones que cada dia es veuen obligades a deixar enrere casa seva, de Marta Lucena i Marta Ramos. Anarquismo i acció directa ens trasllada la lluita de tot un poble contra l'estat i el capital entre els anys 1968 i 1973 a Uruguai, de Rodrigo Vescovi. Jackson en revolta sintetitza l'experiència del moviment afroamericà pels drets civils envers la creació d'una xarxa d'economia solidària i cooperativa al sud dels Estats Units, de Cooperation Jackson. Los comités de defensa de la CNT en Barcelona es van organitzar per defensar-se dels atacs de la patronal i del govern, arribant a controlar tota la ciutat, d'Agustí Guillamón.